Desgraciadament, Espanya no té recursos per poder pagar aquestes despeses comprometudes. Ella, per si mateixa, Espanya no té recursos. Espanya necessita accedir exactament cada dia en els mercats internacionals a recercar-se financiació. Aquests que ens han deixat dobbers ens exigeixen una cosa, que reduïm el dèficit. Això és el que ens demanen. Si vostès no redueixen el dèficit, vostès no són un país fiable, per tant, nosaltres no els deixem els dobbers. Si ells no ens deixem els dobbers, Espanya se'n va a Norris. Miri, jo no en conec altra forma. Avui en dia, reduir el dèficit, que li repeteix, necessitem 30.000 milions d'euros enguany i 30.000 milions per pagar només la despesa financera, jo només ho conec fent, pujant imposts i reduint despesa, reduint gasto. No una o altra, les dues, perquè per molt injust que sigui, que ho és molt millor que no fer-ho, perquè les conseqüències de no fer-ho són molt pitjors. Les conseqüències de no fer-ho és la intervenció d'Espanya o la sortida de l'euro. I la intervenció d'Espanya o la sortida de l'euro, llavors es repeteix, potser enyorarem la situació actual. Són absolutament injustos i immerescuts aquestes mesures que s'han hagut de prendre respecte dels funcionaris. És ben veritat que no és just que els funcionaris hagin de suportar sobre les seves nòmines o sobre els seus ajustos o sobre les seves esquenes els ajustos de l'Estat. Intentarem, en primer lloc, per tots els mitjans, que aquest augment de 37 hores i mitja, que no és un tema que puguem nosaltres discutir perquè això és d'obligat compliment, el que sí que podem fer és que aquestes 37 hores i mitges se faci en base no a la reducció de nòmines, que les nòmines se mantengui en la seva integritat, sinó en bases d'un sistema de flexibilitat horària que permeti, a més, garantir la conciliació de la vida laboral i familiar. Segon punt, vull deixar ben clar que els ajustos que se van aplicar el passat mes d'octubre, que vostès també han fet referència, se tindran molt en compte i tant a l'hora de negociar noves mesures, evidentment. I en tercer lloc, també vull anunciar que aquest any no es tocarà el pla d'acció social. Tenen el meu compromís personal que durant aquest any 2012 el pla d'acció social dels empleats públics de l'Ajuntament de Palma no es tocarà perquè jo crec que ja s'han fet prou esforços.